Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del poble. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. El 2 i les bombolles. Per 100 formatges hauria posat la mà al foc, que era la quantitat exacta. Potser en aquest altre. Ja no hi pensava que avui tocava fer neteja. Encara recordo la primera vegada que l'Infinit va netejar l'escola. Sí, tot va començar aquell dia de primavera quan el 2 preparava el seu bany de bon matí. Va obrir les aixetes. 1 i 2. I després hi va tirar el sabó. 1 i 2. Es va treure les plantofes. Primer una i després l'altra. No és que el 2 fos gaire net, però és que tenia tanta falera per l'aigua. I com que no tenia gens de pressa, va decidir tocar la flauta. Oh, no! Quina mala sort! Es deu haver fet malbé. Fantàstic! 1 i 2. Aquest descobriment, va pensar, l'hauré d'ensenyar a l'escola. Va obrir la porta amb 1 i 2 voltes. Va col·locar un rem i després l'altre. I se'n va anar riu avall cap a l'escola. Precisament aquell dia fèiem neteja general. Jo feinava pel jardí. I l'Infinit...
Quin xicot més entremaliat. Encara que de vegades feia coses sorprenents. Ja era gairebé l'hora de començar la classe. L'Infinit ja havia tingut temps per netejar-la. Per 100 formatges! Muntanyes i muntanyes d'escuma!
Va ser tot un espectacle. Però, d'altra banda, l'escola va quedar neta per tot l'any. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més